Si te'n vas, no tinguis por, que tot el que acaba comença avui serà. Un dia nou sabràs dir adéu. Crida, que farem trontollar el món. A banda d'aquest títol m'emporto molts coneixements, aprenentatges i sobretot uns bons amics. Conocer gente nueva, aprender, estudiar nuevas experiencias, nuevos retos que tienes que ir superando por ti mismo. M'emporto amistats, m'emporto aprenentatges i que no sabia que arribaria a aprendre. A part de bons records, m'emporto moltes ganes de seguir per aquest camí de la informàtica, tant com estudiar com per explorar per mi mateixa. Noves experiències i nous amics. Bueno, m'emporto bons records, la veritat. En 2 anys he fet bons amics aquí. Una gran experiència amb grans persones i m'emporto molts amics. Noves experiències i coneixements. L'experiència d'haver tocat tot el material del que disposem aquí a l'institut i tot el professorat que ens ha ajudat molt i tot el tema de muntar tot això que veieu aquí darrere que ens ha portat molta... ens ha deixat disparar la nostra creativitat. M'emporto molt aprenentatge, sobretot de vídeo, fotografia, il·luminació y también me importo molta profesionalidad. Saber ser más autónomo, buscar la solución a los problemas por mí mismo y también confiar en mis habilidades. No t'esperen,